PetCube és un aparell per controlar a distància el que fa la nostra mascota a casa a través d'un smartphone. L'aparell, en forma de cub, està dotat d'una càmera d'alta definició amb un angle de visió de 138 graus que permet veure el que fa la teva mascota en qualsevol racó de l'habitació. El PetCube porta un làser que es pot controlar amb l'smartphone per atraure l'atenció del nostre gos o gat. Si el làser no és efectiu, podem activar un altaveu i cridar-lo pel seu nom. D'altra banda, podem donar permís a una altra persona perquè ens vigili la mascota online. El PetCube té un preu de $199 i el podem trobar a la pàgina web de la marca o a la botiga online d'Amazon.